En un principi funcionem a nivell d'alertes. Ja es fa una previsió del CECAT, a les que ens envien unes previsions de climatologia, ja sigui per al Procicat, per vents, o el Neucat, per la neu, o l'Inuncat, per pluges. Llavors, ja sobre les previsions que n'hi ha, ja es fan les previsions sobre el terreno, ja es posen en contacte tots els voluntaris que tenen de fer intervenció, com és voluntariat, qui està a disposició i qui no, i llavors ja es fa una petita previsió. A partir d'aquí ja es fa una valoració d'efectius, es comunica a nivell de Guàrdia Urbana i Protecció Civil quants dispositius tenim per l'actuació i els mitjans. Un dia com avui, l'ADF tenia mobilitzades 9 persones en cas de que la cosa anés a pitjor. Aquesta gent queda a disposició perquè en una donat el cas una trucada es posen en marxa. I la funció nostra és garantir els vials a zones de muntanya, bàsicament que no caigui cap arbre ni branques, i en el cas de que n'hi hagués neu, llavors fer dotació de sal a les carreteres perquè la gent als barris puguin accedir i entrar i sortir.